primer Consell de Ministres del nou govern central i novetats respecte dels acords aprovats. Un d'ells, l'actualització de les bestretes dels pressupostos que rebran les comunitats autònomes. En total, 103 milions d'euros. Són datos provisionales. En el momento en que presentemos la previsión macroeconómica del proyecto de presupuesto, podremos actualizar les entregues a compte. Un altre dels acords aprovats avui és un increment fix del 2% del sou del funcionariat que s'aplicarà amb efectes des del dia 1 de gener. La mesura afecta més de 2,5 milions de treballadors públics i suposa una despesa de 3.212 milions d'euros. Quan als aspectes mediambientals, el Consell de Ministres ha aprovat la declaració d'emergència climàtica i ambiental a Espanya. Amb aquesta declaració, el govern central es compromet a adoptar 30 línies d'acció prioritàries per lluitar contra el canvi climàtic. Queriendo mostrar con ello el compromiso firme de este gobierno con esta agenda y la prioridad que damos al desarrollo de políticas transversales. D'altra banda, l'executiu de Sánchez preveu una revisió del Codi Penal que inclogui els delictes de rebel·lió i sedició i que María Jesús Montero s'ha referit als comportaments produïts a Catalunya.